Hola i una benvinguda a tots a la xerrada sobre aprendre a aprendre per descens de gradient, per descens de gradient, presentat per la Stanford Scholar Initiative. Hola i una benvinguda a tots a la xerrada sobre aprendre a aprendre per descens de gradient, per descens de gradient, presentada per la Stanford Scholar Initiative. Anem a discutir el problema. Quan es canvien les regles per adaptar-se a classes específiques de problemes, hi ha el perill d'un rendiment potencialment feble fora del seu abast. Però Quan es canvien les regles per adaptar-se a classes específiques de problemes, hi ha el perill d'un rendiment potencialment feble fora del seu abast. Però Quan es canvien les regles per adaptar-se a classes específiques de problemes, hi ha el perill d'un rendiment potencialment feble fora del seu abast. Però Quan es canvien les regles per adaptar-se a classes específiques de problemes, hi ha el perill d'un rendiment potencialment feble fora del seu abast. Però Quan es canvien les regles per adaptar-se a classes específiques de problemes, hi ha el perill d'un rendiment potencialment feble fora del seu abast. Però Quan es canvien les regles per adaptar-se a classes específiques de problemes, hi ha el perill d'un rendiment potencialment feble fora del seu abast. Però Quan es canvien les regles per adaptar-se a classes específiques de problemes, hi ha el perill d'un rendiment potencialment feble fora del seu abast. Però Anem a veure els que els autors van fer. Anem a veure els que els autors van fer. Anem a veure els que els autors van fer. Els autors ho van fer bé? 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 Ara anem a avaluar la publicació. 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 Ara anem a avaluar la publicació.